avança 5 gols. Bon dia, el Palma Futsal torna a ser líder de la primera divisió de futbol sala. Una primera posició que recupera després de la victòria 5-0 d'ahir contra el Cué, el Segòvia. Tot i així, Antonio Vadillo toca de peus en terra i assegura que encara no han fet res. Sigue siendo una anécdota, ¿no? Más allá que estamos diciendo de que vamos a seguir luchando y vamos a intentar que esta anécdota se alargue lo máximo tiempo posible. Somos conscientes de que es muy difícil mantenernos en esa posición, pero bueno, nosotros pues al final tenemos que tener los pies en el suelo, tenemos que trabajar mucho. El millor Palma Futsal ha tornat i ho ha fet amb una golejada. El conjunt mallorquí va deixar clar que el 8-1 contra el Barça ja és història. Mati Rosa, al minut 10, va obrir la llauna pels d'Antonio Vadillo. Bon control de l'argentí que fusella el porter Thiago Soares. Un minut després, el propi Mati Rosa amplia l'avantatge després d'un córner. Nova gol del seu compte personal. I a 3 minuts del descans, Bruno Tafi amb aquest míssil posa el 3-0. Al segon temps, el Palma Futsal va seguir assetjant la porteria del Segòvia amb una ocasió rere l'altra. I en 2 minuts, els mallorquins posen terra enmig. Tomás, el 37, aprofita que els segovians aposten pel porter jugador per marcar el quart. I a l'acció següent, Quintela queda tot sol davant Soares, el regateja i marca el definitiu 5-0. Acá donde se ve el equipo, ¿no?, que está unido y se demuestra que en casa somos fuertes, así que nada, necesitamos esto y esperemos seguir por este camino. Però no tot varen ser gols al Palau de Sant Moix. També hi va haver grans aturades. Nico Sarmiento, que va ser suplent, va aturar aquest doble penal llançat per Buitre. I Carlos Barrón va desbaratar que és mà a mà amb Antonio Di. El otro día no llevamos 8, hoy ninguno, un día te puede pasar, pero bueno, yo creo que la portería, tanto Nico como yo, pues lo estamos haciendo bastante bien. La temporada es muy larga, quedan muchas cosas por jugar y lo importante que eso, que vamos ganando y que el equipo va cogiendo confianza. Victòria 5-0 i el Palma Futsal recupera el lideratge de la primera divisió. I ara el Palma Futsal té un calendari de competició ben complicat, amb 7 partits en només 25 dies. Antonio Vadillo reconeix que aquest tram de competició serà clau pel futur de l'equip. Ahora nos viene un mes muy duro, en 25 días vamos a afrontar 7 partidos, 6 de liga regular, más un partido de eliminatoria de Copa del Rey. Y ahora creo que es cuando tenemos que estar todos juntos, apretar los dientes, ser conscientes de que tenemos que dar un poquito más si cabe, porque si salimos bien parados de esta situación, pues la verdad que vamos a afrontar muy bien la segunda vuelta.